Després de 2 anys de pandèmia sense poder-se celebrar, aquesta setmana s'està commemorant a Prades la 3ª edició de les Jornades entorn de la Reina Margarida. Les jornades dedicades a aquesta figura històrica tenen el propòsit de recuperar alguns aspectes ja exposats i de presentar les troballes dels darrers mesos de recerca. El conjunt d'activitats enfocades a públics diversos compten amb conferenciants d'universitats catalanes de l'Estat i de l'estranger. L'edició de les jornades es conclourà demà amb la presentació del llibre Margarida de Prades, Regnat Breu, Vida Intensa.